ICF, compromís amb un futur sostenible. A l'ICF impulsem el finançament i la inversió en empreses i entitats. I ho fem buscant sempre aportar valor al conjunt de la societat i contribuir a la consecució dels ODS. Per això, durant el darrer any, hem arribat a més empreses i entitats, impulsant el finançament i la inversió del teixit empresarial i contribuint a crear i mantenir milers de llocs de treball. Perquè creiem que, com a banca pública, hem de donar suport a projectes amb valor afegit, que afavoreixin la innovació i modernització de la indústria i les infraestructures, que busquin solucions per millorar la salut i el benestar, que integrin processos de producció responsables, que fomentin la cultura, l'educació i l'esport, que promoguin l'habitatge social, que lluitin per combatre el canvi climàtic, que apostin per energies netes i sostenibles. Estem compromesos amb el desenvolupament sostenible. I tu? ICF, inversió, crèdit i finançament per a empreses, entitats i startups com la teva. Més informació a la web de l'ICF, www.icf.cat.